Perquè això que m'explicaves abans, no? D'aquest moviment internacional per promoure l'alletament perquè es considera doncs, que, si és possible, doncs, és el millor aliment que té un nen, va a batzegades, no? Perquè jo sóc d'una generació en què tots ens van posar el biberó a la boca, per exemple. Què és el que fa que hi hagi aquest pas endavant, endarrere, amb el tema de l'alletament? Són modes o... Bueno, hi ha hagut una època en la que culturalment es pensava, les mares pensaven que els nens estaven millor criats amb lactància artificial, eh? Això fa molt de temps, no? I hi havia una publicitat molt, molt suggestiva, no? Tots els anuncis de les llets artificials mostraven nens bueno, radiants, grassonets, guapíssims. Clar, una mare, aquesta és una informació que va calant, no? I que quan té petites dificultats o tal, ella sempre pensa que el millor per als seus nens és allò, no? Aquella imatge que jo he vist, que aquells nens creixen la mare de bé, no? Clar, això i la pressió que potser han tingut també les cases comercials per fer creure que són comparables o que sí, que en realitat és igual la llet materna que la llet artificial, han fet molta pressió amb la població. I ha calgut temps per conscienciar els professionals i a les mares i també a les cases comercials de que, bueno, està molt bé que puguin presentar els seus productes, però, bueno, que la llet materna s'ha de continuar mostrant com l'alimentació més adequada. Hi ha un codi ètic de comercialització de llets artificials que està promogut per l'OMS i per totes aquestes organitzacions i que a vegades no es coneix, no? Però ara seria massa extens parlar d'això. I bueno, aquesta és una de les raons per les quals durant molt de temps aquest model de nutrició ha estat com una mica enrere, no? I ara no és que sigui una moda donar el pit, és que és una opció que les dones puguem tenir, no? Per exemple, en el nostre món desenvolupat és una opció. En els països que estan en vies de desenvolupament és absolutament necessari Imprescindible. que els nens rebin llet materna i que no rebin llets artificials. I no és sempre així. O en situacions de catàstrofe, per exemple, no? En situacions de catàstrofe s'hauria de fer que les mares alletin, perquè les condicions sanitàries per preparar un biberó en aquestes condicions són nefastes. I no sempre veiem aquestes imatges, no? I llavors jo crec que la població, bueno, ha de conèixer també aquestes situacions, no? El fet de que, doncs, que una dona pugui donar a alletar al seu fill amb total normalitat a qualsevol lloc també hauria és molt important, no? I no sempre, Sí, potser cada vegada més, però no sempre. no sempre ha estat així, no? Clar, ara, per exemple, en comparació amb altres anys, no? Anys enrere, és bastant freqüent, no?, veure dones que estan al carrer tranquil·lament alletant i el que també és més normal és que la gent no quedi mirant les dones, o sigui que ara hem avançat i comencem a veure aquest fet com un fet quotidià, no? Les mares poden alletar els seus fills i no han de sentir-se incòmodes, ni tampoc ningú ha de mirar de manera estranya una dona que està donant el pit. En alguns països, per exemple, als Estats Units, a vegades n'hi ha estats que consideren que això és escandalós i han fet fora d'algun restaurant o han insinuat que això no estava permès. Això també depèn de cada mare, o sigui, hi ha mares que se sentiran còmodes donant el pit en públic i altres que no. I per això, per exemple, nosaltres sempre que parlem amb les mares diem que puguin anar sempre que vulguin a donar el pit a l'ambulatori, que és un espai una mica reservat i que hi ha sales d'espera, poden quedar-se o els hi podem facilitar espais en els que les mares tranquil·lament puguin alletar. En altres països això es fa a farmàcies, per exemple, tenen un espai reservat. I aquí últimament en centres comercials també hi ha espais reservats per a la lactància. El que passa és que a vegades estan al soterrani, en llocs que no són massa adequats. Però, per exemple, al Museu del Prado, per exemple, n'hi ha un espai reservat per lactància, una sala de lactància. En el Thyssen també hi ha una sala de lactància no massa bé ubicada.
Però també això forma part de la pressió, entre cometes, que les mares van exercint, no? Pues, bueno, és normal que jo pugui tenir un espai en el que pugui estar tranquil·lament amb la meva criatura, no? També a mi em va sorprendre fa molt de temps, crec que era Benazir Bhutto, no? Que va anar al seu parlament amb la criatura i mentre estaven en una sessió ella va estar amb la criatura a braços i va alletar. Per què això? Jo crec que si nosaltres promovem que una tècnica per alletar la criatura és no fer tomes estrictes, a demanda. A demanda, que seria això, cada vegada que la criatura vulgui, la poses al pit i això pot canviar. Unes vegades pot ser cada 3 hores, altres cada 2. També s'hauria de tenir en compte el comportament de la criatura. Però bueno, és veritat que si fas lactància a demanda, la possibilitat de que la criatura quedi més satisfeta i més atesa per la mare és més gran. Per això la raó per la que moltes mares treballadores, si poden, algunes trien d'anar als espais o a reunions o tal amb la seva criatura. Això no sempre és fàcil, però bueno, és una possibilitat també de que sigui així, de normalitzar segons quines situacions. Per últim, m'agradaria que trenquessis un parell o tres de mites sobre la lactància. Un d'una mica ja l'has explicat abans, que és de fet m'he apuntat un parell, i un era allò de els nens amb biberó. Ja. Vamos. Creixen molt bé. Això sí. Seria un mite, vull dir... Bueno, o potser ingereixen més greixos amb el... Sí, per exemple, jo que sé, un mite en relació als biberons, a la que prenen biberó dormen més. I per això, com que no dorm gaire amb el pit, jo li donaré biberó perquè dormi. Això és una casualitat. A vegades dormen més i a vegades no. I no vol dir que un nen que estigui al pit i dormi malament, per el fet de donar-li un biberó, dormi més. De fet, una altra creença, per exemple, és que la meva llet és aigualida, i com que és aigualida, aquesta llet no li pot alimentar correctament. Bueno, doncs la llet, evidentment, té uns components que no té la llet artificial, i en la seva composició hi ha més aigua, però els seus components a nivell d'immunoglobulines i a nivell d'altres elements no estan presents en les llets artificials, no? Llavors, la llet materna, encara que sigui aigualida, és una llet que permet una absorció molt més completa, permet que el nadó rebi tot el que necessita, i això a vegades a les mares no s'ho acaben de creure. Per què també? Perquè en el biberó beuen el que s'ha begut, no? I estan el temps que calgui per que acabi el biberó. A mi això també em sorprèn molt, no? Poden estar una hora perquè s'acabi el biberó, però si un nen demana més temps en el pit, els hi sembla que aquest nen es queda amb gana. També els missatges, no?, de l'entorn. Ui, aquest nen plora molt, eh? Això també és una creença, no? Associar el comportament del nen a la satisfacció en l'alimentació. El nen, l'única manera que té d'expressar-se és el plor, i llavors plora per moltes coses, i sempre s'associa que un nen que plora és perquè passa gana, no? No sé si és per el reflan, el que no llora, no mama, però tenim aquesta idea, no?, que un nen que plora segurament és que passa gana. I si hi ha alguna persona que li diu això a la mare, que ja bastant té de les primeres setmanes, sobretot, de creure que realment ella podrà alletar, de que la seva criatura creixerà bé, si ve algú i li diu, oi, aquest nen plora molt, eh? Jo crec que li hauries de donar un biber, eh? Jo crec que t'ho passaries millor perquè descansaries més i estaries més tranquil·la. Clar, això mina la confiança de les mares en la seva pròpia capacitat, i és molt fàcil que algunes mares diguin, bueno, si no saben que tenen aquesta xarxa de suport, no?, que poden utilitzar. Això potser les properes generacions canviarà. O sigui, les filles de mares que han optat per alletar, que ara de les noves mares que hi ha ara, doncs cada vegada són més, potser sí que ajudaran una mica més, no, Bueno, hauran tingut una altra vegada un model. N'hi ha nenes que juguen a alletar. Per exemple, jo he vist fotos, i és un tipus de lloc que abans, clar, les nenes abans, quan, i ara també, no?, però bueno, era com una cosa ja adquirida, no?, que els nens, quan jugues, li dones biberó.
Clar, aquest canvi de veure una nena que juga a donar el pit vol dir que hi ha alguna cosa està canviant, no? Dintre de la cultura aquesta de l'alletament que volem fer. La decisió depèn de molts factors, eh? I potser una mare, una nena que ha vist la seva mare després decidirà una altra cosa. Però com a mínim van integrant que la mare pot alletar, no? I que el normal és que la mare tingui llet i que es posi la criatura i que s'alimenti bé, no? No sé, una altra creença que jo crec que fa molt mal és pensar que el pit, si fa mal, és normal. Quan tu estàs donant el pit, hi ha mares que pensen que és normal que el fet de donar el pit produeixi mal. I llavors aguanten i aguanten i aguanten, i llavors surten les clivelles, surten els problemes. Donar el pit no fa mal, i si fa mal, hem de mirar què passa, perquè a vegades amb una petita correcció de la posició se soluciona el problema. Per exemple, les mastitis. Si tens una mastitis, has de donar el pit o no has de donar el pit? Sí, sí, has de donar pit i s'ha de tractar. S'ha de diagnosticar si és una mastitis, si és una mastitis infecciosa, si és una mastitis no infecciosa, si és un conducte obstruït que de vegades pot acabar en una mastitis si no se soluciona. Però sí, sí, no hi ha contraindicació per donar el pit quan hi ha una mastitis. Depenent del professional que et trobes, a vegades et diuen una cosa o una altra. Bueno, això és qüestió d'anar revisant la documentació, veure els organismes com l'OMS o com altres guies de pràctica clínica que et van dient les recomanacions i el per què, no? I després també hi ha una creència que no puc prendre cap medicament durant l'alletament. Hi ha molts pocs medicaments que contraindiquen la lactància, hi ha alguns, eh? Però en realitat el que s'ha de fer com a pauta de salut és no prendre medicació si no la necessites, sempre. Però si durant l'alletament tens un problema, hi ha medicaments i s'han d'optar per aquests medicaments que són compatibles amb la lactància. I són molts, eh? N'hi ha molt pocs que no es poden donar. I de fet hi ha un hospital que està fent una labor grandíssima en relació a la difusió d'això, que té una pàgina web en la qual tots els professionals podem entrar i saber des de medicaments antiinfecciosos o qualsevol tipus de medicament, i et diu tota la pauta d'absorció, de traspàs en la llet, d'indicació, de contraindicació, i això ens ajuda molt. També, no? Perquè moltes vegades les mares han abandonat l'alletament perquè donaven un tractament on van dir que no era compatible, i això no sempre és cert. Molt bé, doncs Merche, recorda'ns els dies de la setmana, que és del 3... Del 3 al 9 d'octubre, i l'exposició estarà oberta, esperem que a partir del 3 fins al 15, la deixarem més dies, i després aquesta convocatòria a les mares el dilluns per començar la setmana i per veure quanta gent convoquem i amb quanta gent ens tornem a retrobar i de més. I després estan aquests dos tallers, el dimarts i el dissabte, i la presentació de la guia, que això és molt important, i bueno, des d'aquí convidem a tothom que vulgui, que pugui venir a veure o a participar en aquesta presentació. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies per estar aquí a l'espai d'entrevista, i nosaltres tornem doncs la setmana que ve amb un altre personatge que ens parlarà d'un altre tema. Bona nit. Bona nit, gràcies a vosaltres.